farem potser un petit exercici de fer algun que em recomaneu, algun problema que voleu que fem aquí, que sigui curtet, sisplau. El de Buscamina, lo he hecho ya, estoy resuelto. List 2. Cortito, madre mía. List 2. Ara estàs compartint sol el test. Arreglar. Vale, list 2. Héctor m'ha dit que només parèntesis és massa fàcil. Ese? Sí. Demasiado. No, el list 1, que és solo con parèntesis. No sé com se llama. Ya, por eso. El list, es que hi ha un problema que se llama list. Sí, ya lo sé, por eso. Que és la versió fàcil. Per això dic que l'ISP amb Néctor Medica en els parèntesis són massa fàcils. Vale? M'agrada l'imatge, és bastant explicatiu. Anem a fer una funció. Anem a fer una funció que resolgui aquest problema, l'ISP. Realment, el millor que podem fer és fer un escàner sp.scanner. En el cas sp.c, for in cas a n casos. I aquí el que faríem seria dir és igual a sp.fi line i haríem els clips de input que volguria un string. Creem list 2 input i ara no resoldrem el problema, sinó que pensarem en casos de prova que podem posar aquest problema. És a dir, la idea és, hem de fer, us explico com va, la idea és que s'ha de fer un problema que tot tanqui bé. Per exemple, aquí està clar que tot tanca bé, veus? Tanca això, després tanca això, això i això. Aquí, en canvi, no tanca bé, per què? Perquè aquí has obert un clau d'edor, després has obert claus, després has obert corxetes, perdó, i fixa't que has tancat el claudàtor abans d'haver tancat les corxetes. Per tant, tanca malament. Per tant, això seria no. El mateix aquí. Aquí has obert un corxete que no... Has tancat un corxete que no tenies obert i aquí has deixat un parèntesi sense tancar. Aquí està tot bé, però aquest parèntesi s'obre i no es tanca mai. Són tres coses diferents, no funciona i per tant es diu no. Vale, anem a pensar casos que fossin interessants en el testing. En farem un altre, en direm class test list, no, perdó, era new JUnit test case test list i estem trobant la classe list. Vale, aleshores, quins? Assert equals. Per exemple, quin cas us agradaria intentar provar? Algun cas que creieu que sigui complex i difícil i interessant? Thank you.
Per exemple, un cas podria ser, mira, podria ser aquest cas. Tu poses parèntesis, sis parèntesis, un claudator, sis parèntesis i tanquem, sis parèntesis, un claudator, sis parèntesis. Te ha faltat una. Sí? Sí, evidentment te ha faltat una. Està guai que te la marqui. Bueno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, este que aquí ya, vale. I això hauria de tornar, això diríem, actual seria list.list2, de aquest string, nombre de... I què hauria de tornar? Segons això hauria de tornar sí. Bé. Algun altre cas així que creu que pugui ser interessant? Per... que se cierren... antes de tiempo. Al principio poner una, había abrir, cerrar, abrir, cerrar. Ahora abrir, cerrar un montón. Cerrar otro más y cerrar. Todo. Así. Sí. Vale. Podemos incluso complicarlo un poco más poniendo. Aquí otro. I això hauria de ser sí, també. Sí? Sí. Va bé, és a dir, així es fan els casos de prova. Això seria la idea, buscar casos que siguin interessants, buscar casos que siguin únics, buscar casos que puguin causar fallos si has fet un problema que és una mica cutrecilla. I ja està. L'Àfrica està superenfadada perquè jo pensava que hi va resoldre el problema i s'està dando cuenta que no vaig a fer-lo. Però el que ja no has fet... Se hace con una cosa que se llama, hay una forma muy fácil de resolverlo con una cosa que se llama pila, stack. ¿Qué es una pila? Una pila es simplemente una lista que solo puedes añadir o quitar por el final. ¿Sí? Imagínate que yo creo este método. O sea, el añadir al final de una lista es fácil, porque no tiene ningún tipo de problema. Yo creo un método que se llame quitar por el final, ¿vale? Quitar por el final. Empezaremos una lista. Haríamos input. Partimos por nada. Eso nos va a dar un array de todos. Ya un array list de string que sea igual a new array list de precisamente este array. Entonces convierto este array en una lista.
también puede tener una raya después. Permitidme no poner una raya que has de decir que es una raya list y la bolsita no está escrita. Punto as list. Si es list. Public string quitar por el final partir la lista y lo que haces es list instead of decir string res es igual a list.get list.size menos 1 y list.remove list.size menos 1. Coges el último, lo quitas y lo devuelves. Entonces si yo tengo este de aquí, ya tengo esta lista dividida. Entonces, ¿qué es lo único que hago? Recorriendo la lista, apuntando las que se abrían y las que se cierran, ¿no? Tengo la lista y ahora tengo... necesitaré otra lista que se haga esta. De hecho, esta ni siquiera necesitaría hacerlo con la lista. Podría haberlo hecho con el... Lo podría haber hecho en la lista vacía, realmente. ArrayList string pila. Sí, però lo vull implementar jo, perquè sí. El que faríem seria agafar el primer, o sigui, faríem string item és igual a list.get i després miraríem. Podríem fer literalment un switch. Case. Que sigui un parèntesis, o faig una mala pila, direm, vale, pila, un art, parèntesis. I el mateix amb el claudator, amb els corxetes, i no sé si hi ha alguna més, ah sí, amb els claus. Va bé, què és que sigui un parèntesis de sortida? Aleshores el que fem és fer servir aquesta funció que es diu quitar por el final. Que direm, de fet farem una cosa més interessant que això, que serà dir if list.size és igual a 0, és a dir, la llista està buida i estem intentant treure alguna cosa per al final, direm return algun element que ens digui que està funcionant malament, un asterisc, per exemple. Però el que farem serà dir quitar traurem l'últim objecte de la pila. Està retornant. Encara s'està fent. Traurem l'últim objecte de la pila. I mirarem quin és. I després direm if
Si l'últim objecte que hi ha a la pila és qualsevol cosa que sigui diferent a un parèntesis d'obertura, significa que... L'enteneu, no, el concepte? Jo vaig ficant a la pila. Quan em toca algú, d'obrir, ho fico a la pila. Aleshores, miro l'últim que he ficat a la pila. Si l'últim que he ficat a la pila és aquell mateix d'obertura, significa que tutto bene. Si és qualsevol altra cosa, significa que ja no tutto bene. Aleshores tindrem un flag que es dirà boolean tutto bene. Ah, no, fa el tutto bene true. És tutto bene. Què? No és amb dues T's? Sí, sí. Tutto, però és tutto. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene. Tutto bene, fals. Te había entendido que era puto bene. No, no es puto bene. Lo dije, por favor. Enhorabuena. Es que como con la pronunciación me he pensado que era la sí, era una P, sí, una C. Sí, sí, sí. Vale, y además tendremos el caso del parente del claudator, que será exactamente lo mismo, con la diferencia de que lo que buscarás es... No, acuerdo, que es... Dejo aquí... Y evidentemente con el resto miraríamos lo mismo. Entonces, una vez hemos acabado con todo este for, lo único que miraríamos sería if tutto bene, tutto bene, return sì, else return no. Y ya está, creo, esto debería funcionar. Vamos a probarlo. ¡Oh! ¡Tutto bene! ¿Sí? Así se resuelven los dos. ¿Te han gustado? Adelante, fácil. Y el editor de la esquina es muy fácil. Es que no lo voy a pensar. ¿No sigue el conocimiento de una pista? Vale. ¿Qué vais a tener que hacer? Un ejercicio, joder. ¿Qué significa vais a tener que hacer? Literalmente varios. No, no, no es. Voy a hacer un ejercicio que sea como los del joder y lo voy a subir por el model. No. Voy a daros permiso en el joder para crear problemas. Uy. Y vais a crear un problema. Este problema solo voy a poder ver yo hasta que le dé el botón de aprobado. Importante. Estamos cambiando los roles, ¿no? ¿Qué? Que ahora mismo estamos cambiando roles, ¿no? Sí. O sea, ahora trabajáis para mí, esclavos. ¿Cuántos lo hago? O sea, vais a hacer un ejercicio de joder. Es decir, lo único que vais a hacer es un ejercicio entero. ¿Qué significa que vais a hacer un ejercicio entero? Vais a hacer enunciado. Vais a hacer el enunciado, cómo funciona, cómo se explica, lo vais a explicar bien. Vais a hacer la solución. Pero vamos a hacer eso de prueba, ¿no? ¿Qué? Vamos a tener que hacer el de la... Sí. Vais a tener que hacer la solución, vais a tener que hacer unas clases de prueba en JUnit y vais a tener que hacer las clases de prueba en el formato de fichero de joder. ¿Cuál es la política del joder sobre argumentos para cumplir? O sea, literalmente hay un ejercicio que va de que Elon Musk va tan emporrado que no sabe contar hacia atrás. Y se creo que literalmente hay un ejercicio que va de que Elon Musk está tan emporrado que no sabe contar, sí. Bueno, sí, sí. Sí. Pero eso también ese no es el nivel que preguntaría. ¿Qué preguntas tú? ¿En cuántos niños caben en un horno? Quizás demasiado poco familia. ¿Y si hace referencia a una película?
como por ejemplo, si la Guerra de las Galaxias 3, ¿sabes? Donde van aquí en el cuadro del Senado. Hola, niño. Hola, niño. Mira el cuadro terminoso. Si hace referencia a la película, me parece bien. Hola, niño. Mira el cuadro terminoso. Excepto si es una película porno. O sea, si es una referencia a Caramba con el mayordomo, que ahora lo tiene Maromo, pues no. O fue por trabajo y le cogieron la de abajo, tampoco. ¿Qué nombre es el que ponen estas películas? No sé si existe realmente, pero es el típico nombre que cuando quieres hablar de una película no random pones. Pero fue por trabajo y le cogieron la de abajo. No, en verdad tampoco se complica tanto la vida. Bueno, pues... a veure què diuen al Twitch. No diuen res per Twitch. Alguna que és així. Com funciona el format de casos de prova del joder? Teniu una petita guia al joder. Literalment, o sigui, aneu aquí sobre, crea problemes. Sí? Us el mireu. Com es crea un problema? Anem a crear un problema nou. Tothom ho faig contínuament. Creem un problema, jo què sé, de recursivitat, per exemple. Hem d'estar bé que no tenim gaires. Així és que podríem crear un petit problema de recursivitat, senzill. Vale, jo... Aleshores... alguna idea sobre qual és el problema de recursivitat? Algú em vol donar... ¿Cómo va aumentando el daño de cualquier juego? ¿Cómo? Tener multiplicadores en un juego, ¿por cuánto se multiplica tu daño cada vez? ¿Explosión arcana? ¿Explosión arcana, literalmente? No, yo estaba pensando más en... te van dando buffos y van acumulando todo daño. ¿Cuánto daño vas a ir haciendo? Pues no, aunque se acumula el daño en un sitio. Pues una arcana podría ser perfectamente recursivo, una cadena, ¿no? En plan, sí. Una extensión. Pegas a un y pegas a otro. ¿Ahora? Sí. Por estático, perdón. ¿Cómo? Estático, perdón. Vale. Ya no está. Mira. Farem un problema d'aquest estil. M'agrada com això. Li donarem... Farem un problema, i com fareu un problema? Vosaltres us anireu aquí a administració i podreu anar a problemes i podreu afegir un problema, vale? Haureu de posar un codi al problema que li direm reacció en cadena. Si podem fer una mica que podem borrar. Què? Podeu borrar vostres propis problemes. Ah, vale. Però no podeu tocar, no podeu ni editar, ni ver, ni nada, un problema que l'ha deixat altra persona. Solo puedes tu propio problema. Y de hecho, depende de lo que hagas, te puedo borrar la cuenta. De hecho, no vas a poder borrar tus propios problemas, solo crearlos. Así que asegúrate de crearlos bien. Solo tú personalmente, Luis, porque no me fíes. Data de publicació, vaig posar aquests dos botons que cada cop m'agrada més haver-los posat. Data de publicació, now. Creadors. Poseu-vos a vosaltres mateixos com a creador, és molt important. Si no us poseu a vosaltres com a creador, després no podreu editar el vostre problema. Jo no puc entrar a l'Arni. Què? Jo no puc entrar. Perquè encara no t'he donat permisos. I t'ho donaré, no us he donat. Ah,
yo, ¿y por qué no pones que siempre sea el creador tú? Pero si quieres añadir participantes en creadores. Porque a veces yo subo problemas, muchas veces yo subo problemas que son problemas de exámenes o cosas así, que realmente no los he creado yo, los ha creado Gregorio y tal. Aunque yo sea el que los sube al joder, no soy el creador del problema. O sea, muchas veces yo subo problemas que no los he creado yo, entonces yo pongo el creador real del problema. Ahí. Pero si tienes que poner el creador para que tú puedas editarlo, pues lo pones y punto. Luis. Pero por eso siempre podrás editarlo, pero el creador es el. Pero yo puedo editar todos los problemas porque soy el admin. Yo hago problemas y no me pongo a mí mismo de creador porque soy el admin. O sea, no me importa, yo puedo acceder a la base de datos directamente, ni siquiera necesito esta interficie para crear problemas, los puedo crear directamente en la base de datos. Bueno, y aquí tenéis la librería, o sea, aquí tenéis cómo funciona el código. El código funciona por una cosa. El código funciona con un lenguaje muy complejo y que seguramente no lo conoceréis, que se llama HTML. ¿Eh? ¿Qué es eso? ¿Y eso lo utiliza Flash? Sí, HTML. Entonces, si miras este problema del Lisp, veremos cómo funciona. Hay un ejemplo de ¿no? Veremos que aquí es como image src con un style float write y un width de 400 en 300. ¿Qué es esto? Aquí pondría una foto que no fuera la del disco. Tino Reeves, no tenía pensado poner esto, pero en Copu Gauss no puedes usar una otra cosa. Vale, aleshores, coses importants, coses que sí que m'agradaria que... Coses que sí que m'agradaria que miréssim un segon, no hauria de continuar i tant. Fixeu-vos que aquí després hi ha com una abreviatura. Per fer els títols pots posar simplement això. Per fer aquestes capsetes d'aquí que té codi que ho pots copiar per fer els exemples d'entrada i sortida, ho pots fer simplement rodejant-ho d'aquest barra barra barra. Què? Accent, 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 de fet. Què? Com el Discord. Com el Discord, sí, sí. De hecho, es que el Discord usa... Ese tipo de lenguaje se llama Markdown y es exactamente el mismo lenguaje que usa el Discord. Discord usa JavaScript. ¿Qué? Que Discord usa JavaScript sin más. Luis, estamos hablando del lenguaje de marcas que Discord usa para que los usuarios puedan escribir en él. Pero no usa JavaScript para eso. No. Usa Markdown. O sea, cuando tú pones las negritas en Discord, que tú pones esto y pones, esto es negrita, esto es negrita, esto de aquí, esto no es JavaScript, es Markdown. Yo me refería a que estaba el código. Sí, ya lo sé que el código está en JavaScript, pero no estamos hablando de esto. Estoy hablando... No, y yo no le he preguntado, pero no está hecho en JavaScript. Sí, no, pero es que estoy... Y si es lo que te he dicho, no tiene nada que ver, yo te estoy diciendo. Bueno, la Valentina. Un día más perdiendo la paciencia con Luis. Porque soy pacífico, que si no saco la escopeta y... ¡Ojo! ¡Premio! ¡Premio! ¡Héctor! ¿Qué coño? ¿Qué habéis? Por el premio al alumno más propenso a hacer un tiroteo. Yo siempre, cuando digo de estas cosas, siempre digo la escopeta. Porque es como,
La gente sin mascarilla es comer. Ya os tenéis, ya os tenéis. No sería, porque... Espero que se hagi sentit a l'extrem, eh? Sí, sí, sí. Se ha sentit a l'intervenir, el tenim? Crec que sí. Què passa, que no ha fet? Està fent una pel·li. Bueno, no importa. Acabes de dir que vas a venir con una escopeta a l'institut i el problema és el tio que ve una pel·li. No, no, és que l'he dit, però... Siempre digo lo de la escopeta. Sí, sí, sí. Que claro que no. Sí, claro, claro, claro. Así se acostumbran y no se esperan cuando llegas de verdad un momento. Bueno, ojalá. La idea es, creo el problema, ¿vale? Aquí pondría el enunciado sería, de vegades... ¿Te piensas que es un buen momento para hacerme esa pregunta, Ángel? Estoy haciendo un ejercicio que va a detectar personas. O sea, no me tientes. ¿Qué hace el profesor cuando os portáis mal? ¡Nos pegan! Nos peta. Teniu que reconèixer que tinc ja traces fent problemes, eh? Perquè... Està bé. Hem tirat un problema que no està malament del tot en el que m'heu dit en 5 minuts. Vale, la idea és que, per exemple, si tenim 4 i tenim, per exemple, aquesta que és 0011 i jo... Aquí seria exemple. Falta indicar que s'ha de fer la possibilitat, no? Sí. Bueno, jo no us explico Markdown perquè el coneixereu, és a dir, això és per fer títols, això és per fer negretes. Si no us en recordeu, doncs teniu els botons aquests d'aquí i us ho creu automàticament. I si no esteu segurs que s'hagi creat bé, li doneu el preview i ja està.
Vale, aleshores, aquí, en el primer cas, com que el de més a l'esquerra li pegues, es posa violent i ja està. I acabaria així, 1-0-1-1. Enteneu, no? En el segon, què significa? Aquest li pegaria aquest, li pegaria aquest, li pegaria aquest, li pegaria aquest, i al final es quedaria amb 0-0-0-0-0-1. Devolvería la hostia por otro, ¿no? ¿Qué? Es lo de... O sea, que me ha costado leerlo un poco, pero no sé. Sí, que primero pegan a la izquierda y después a la izquierda. Ahí, izquierda y después derecha. No. Pero podemos hacerlo que sea así, ¿por qué no? Ya está, ya la complica, María. No, farem, farem la versió 2. Farem la versió 2. Farem reacció en cadena i reacció en cadena 2. Així faig els programes en un dia i em sento més content. A mi mateix. Si la persona de més a l'esquerra vol pagar algú, de més a la dreta, perdó. Següent. És a dir, en aquest cas seria 0, 0, 0, 0, 0, 0. No, no? No, perquè es deixaria ser violenta i que s'aguantaria. Però s'aguanta i, bueno, i es desviolenta. I aquí seria, doncs, aquest es posa 0, aquest es posa 1 i ja està. Aquí s'acaba la reacció en cadena. Perquè dos no es barallen si no vol. Oh, quina feina. Mare, d'acord. El següent, tipus de problemes. Hauríem de mirar quin tipus de programa és, evidentment, en aquest programa serà de recursivitat. Hi ha uns tipus que hi ha posats. I es poden crear tipus nous? Sí, però vosaltres no us deixeu per missa crear tipus nous. Fos servir els que ja hi ha. Si considereu que és molt necessari un tipus, m'ho comenteu i si estic d'acord el crearé. No us preocupeu. I la categoria del problema... La categoria del problema... competitiu, jo crec que aquest és competitiu, l'aspecte, quin és el que hi ha un aquí que et diu, en el com crear problemes hi ha una part que et diu la categoria de quina categoria, com poses la categoria, saps? Crec que està just al principi, categoria, aquí. I t'explica com posar la categoria. En aquest cas és competitiu perquè, bueno, perquè és un programa que té una certa complexitat, si no recursivament. Punts! Quants punts li poso aquest problema? Això és una cosa molt personal i segurament no li poseu uns punts i jo estaré en desacord i els canviaré, però jo li posaré 8 punts. ¿Puedes poner en negativo? No. No se puede ser así de cabrón. Has completado un problema bien, te quitamos nota. No lo sé, de hecho no lo sé. Es posible que puedas hacerlo. Porque creo que no recuerdo haber implementado en ningún momento el asegurarme que los puntos siempre fueran mayores que cero. Porque no pensé en ningún momento que habría un degenerado mental que consideraría esto. Límit de temps. Límit de temps, jo per defecte, si no és un programa específic de temps, com hi ha alguns programes que són de time limit, hi poso 5 segons, o 2 segons. I límit de memòria, doncs com que aquí hi ha l'exemple de 64 megas, doncs ja el copi el sol, generalment el copi el poso aquí. I ja està. Marc, mira el Discord. Què passa amb el Discord? Se t'ha programat així. Correcte. Ja veuràs. La cara es pregunta, quina cara? Correcte. Llenguatges permesos. Llenguatges permesos, jo sempre fixeu-vos que poso sempre els mateixos. C++, Java i Python. Com a mínim poseu Java, saps? Sí, uns, Sí. No està com un? No. Brain, per la norma general no cal que poseu res més.
I quan l'heu desat, i ara veuríeu que ja s'ha creat. Ole, ole. Ups. Crec que aquí m'he oblidat de tancar això. Vale. I ara què hauria de fer? Hauria de fer els casos de prova. Com es fan els casos de prova? Del joder, es fan amb dos arxius. Amb un arxiu literalment copio l'entrada i amb un altre arxiu copio la sortida. I es fan, van amb parelles. Que són parelles que segur que les heu vist moltes vegades, perquè jo he fet programes del jutge en vivo, live, que són aquestes parelles, que és l'arxiu que es diu punt in i el punt out. Així és que... en farem el primer, que siguin directament els arxius de prova, vale? Cf, el canviarem per evitar... posarem 5 i en posarem un aquí al mig, més que res per evitar que algun gracioso em faci un print de les quatre coses. I posaré per exemple aquí 0111, que evidentment quedaria com a 1111. Sí? I funciona així. Anem a fer ara un segon, que seria en casos de prova una mica més guarros, més putes. Perdó. Això seria més aviat. Canviar el nombre per D. I aquests, com pensaríeu casos de proves que diguessin, ah, són casos de prova més interessants, més casos de prova que poden ocasionar falles? Per exemple, imagina que només tens un número. Tenim el cas que és un 1 i el cas que és un 0. Clar, és fàcil pensar què passarà. El cas de 1 serà un 0 i el cas de 0 serà un 1. Però bueno, no sé, potser algú fent el problema s'ha deixat aquests casos, aquest tipus de cas. Dos casos. Alguna altra idea de coses de pros que puguin ser una mica més complexes? No. El 2? Por algún cabrón que ha puesto un 2 en vez de 0? No, porque, a ver, si tú en el enunciado dices, te entra una cadena con unos y ceros que no puedes incumplir tus propias normas, ¿sabes? Es decir, el joder y todos esos problemas no son problemas de que tengas que buscar cosas raras. Es decir, si el problema te dice que va a entrar una cadena de unos y ceros, que va a entrar una cadena de unos y ceros. No hagáis este tipo de jodiendas porque entonces estáis mintiendo al usuario. Sí, esto nos pasó una vez. ¿Qué? Había un problema de esto de el Code Jam. Donde te pedía cosas que no te pedían en el anunciado, entonces te podías. Podríamos hacer un problema que fuese una reacción en cadena muy larga. De 100. Sin unos. Entonces, ¿cómo se va a quedar esto? Con 100 ceros. Y yo calculo que será. Esto más o menos 100 ceros aproximado. ¿Mes? 0, 0, 0, 0. Es que ya lo han hecho, ya son los que lo creo. Es quedaria com 1 1 0 0 0. En podem fer també aquest, però posant la posició 50 un 0.
teoría. Aquí habría un no. Y después yo habría en 50 ceros. Sí, tasques de prova una mica més complexes. Ara què fem? Els posem dintre d'un arxiu, zip, reacció.zip, anem al propi problema, anem a editar els casos de prova, exigim els casos de prova, reacció.zip, i li dono un dia. Vale, aleshores, ja els tenim. Ara, el primer que he de mirar és el verificador. El verificador, el 99,1% de les vegades serà línia-línia retracció. Línia-línia retracció, literalment, el que significa és activar el sistema de fixes. Com que generalment voldreu que els vostres proves tinguin sistema de fixes, ho fareu sempre així. I format de cas de proves. Aquest és interessant. Estàndard fixa, stop al final, línies per cada cas, casos individuals. Estàndard fixa és els típics problemes, és a dir, un problema estàndard fixa, per exemple, seria un LISP. Seria LISP, LISP seria un problema estàndard fixa. LISP, LISP 2. Per què? Perquè és el típic problema de que és el primer número et diu quants casos de prova hi ha i cada cas de proves és de la mateixa quantitat de línies. Si el vostre problema és la primera línia és el número 10 cada quants cases de prova hi ha. Cada cas de prova té N línies. La línia sempre no la té. Cada cas de prova té una línia, cada cas de prova té dues línies, etc, etc, etc. És un cas de prova estàndard. Sí? Això és per al sistema de pistes. Això és per al sistema de pistes sàpiga per on ha d'anar. Significa que aquest és un estàndard. Stop al final. Coneixeu algun problema, stop al final? Generalment és el Gregorio. Me'n passa a determinar problemes del Gregorio. Sí, el Gregorio posa molts problemes d'aquests que és... Mira, no em trobo cap. Veus? Ara no em trobo cap. Típico. Mira, aquest. És lees hasta que lees un 0. Són literalment els problemes que apunten a dir-li aquesta categoria Gregorio. Problemes d'estil Gregorio. Són problemes que funcionen al revés. Tu vas llegint fins que llegeix un caràcter especial. No importa, sigui el que sigui. No et fiques en 0, que sigui el que vulgui. Si és d'aquest estil, és estar pel final. Línies per cada cas. Línies per cada cas és una mica més complexa. I és el del pozo. El del pozo a la luna és un això. Què diu? El primer número ja et diu quants casos té i de cada cas, el primer número et diu quantes línies té aquest cas. La majoria dels problemes de matrius són d'aquest estil. La majoria de problemes de matrius funcionen d'aquesta forma. No, els que tenen més d'una entrada, clar. Per exemple, aquí és el que sempre diu. Diu, la primera cas de prova quan són dos nombres. L, on L són les línies que té aquest cas. Per què? Perquè, com ja ho veus, que la majoria de problemes de matrius funcionen així. I els casos individuals, evidentment, com us podeu imaginar, és com per exemple, sembla que del bomber no només, és cada cas de prova només té un sol cas i té una sola resposta. Aleshores, el que té són diversos fitxers. Sí? Vale. En aquest cas, el que nosaltres estem creant, reacció en cadena, de quin tipus seria? Primer, no?
Sí, és un estàndard. És... Tenim el número i cada programa té una línia. Això és un cas estàndard. Aleshores, és un estàndard fixa. Nombre de pistes que li permetem? Quantes pistes voleu que tingui aquest problema? No, tres. Me'n vaig aquí i després li poso aquí. Fitxer d'entrada, apunyim. Fitxer us diga per a l'apunyalt automàticament. Afegeix un nou cas perquè en tinc dos. B.in, B.out. Això són els punts. No és els punts del problema. Els punts del problema ho hem posat abans. Això és internament. Això, per exemple, si jo poso aquí 2 i aquí poso 4, significa que els casos de prova del segon valdran el doble dels del primer, a la prova del tercer. I ja està. Ja està, ja podríem... Jo podria provar-lo. Ja sabeu com crea el programa de poder. Ja no són els permisos i el 3. Què? Ja no són els permisos i el 3. Sí, ara són els permisos. I la idea és que haureu de fer un problema. O potser més, potser dos. Aleshores, fareu això. Què haureu de fer per cada problema? Haureu de fer l'enunciat, la solució del problema, aquí ja no té la solució del problema, perquè ho diuen com ho cal. Però tens un vídeo dos segons, ho hauries fet així, per no fer un programa impossible. No, al final no hi ha res. Un problema que solucioneu vosaltres, no importa, per ser impossible sempre que vosaltres el podeu solucionar. Un problema, això, els casos de prova amb JUnit, els casos de prova amb els formats d'in-out, i, sisplau, comprovar que la solució funcioni, tant amb el JUnit com amb el FOE. Si el problema és decent i veig que la vostra solució funciona, l'aprovaré i quedarà a la vista per a tota la posterioritat. Però si fas, un programa a l'UFAL que té un concepte que podria fer però el programa que simplement printa les respostes? Òbviament, saps? Home, si el programa funcionaria bé, no? Perquè es corregiria tot. Sí. Què passa? Que això funcionarà bé si el problema només té un cas de prova. Per exemple, el reacció interna és un problema que és impossible que el pugui fer printant. Perquè el que fa, cada cas de prova és una execució diferent del programa. Llavors, és un problema que pinta les respostes d'un, no pot ser que també es pinta les respostes de l'altre. O sigui, aleshores, el teu problema té més... Quants casos de prova hauria de fer? Jo, els mateixos que en un concurs a la Codejam. És a dir, estaríem parlant de segurament uns 10-15 casos de prova normals, 10-15 casos de prova amb més fitxes. Casos de prova, un cas. Sí, un fitxer amb dos o tres fitxers. Com a mínim dos, com a mínim separar els normals amb els cotilles. Si voleu separar-nos més, això. Però la idea és aquesta, 10 casos, és a dir, per exemple, en aquest problema hem fet, crec que hem fet 10 casos de prova. Hem fet 10 perquè hem fet 5 de normal, però seria fer-ne 10 de poder, 5 i 5, 10 i 10. Com se'l valorarà? Perquè el problema estigui ben fet, perquè la solució sigui la correcta, perquè... els casos de prova sobretot perquè els casos de prova siguin molt pensats. O sigui, si jo després em tiro el problema i se m'acut una forma de resoldre aquest problema que no és la bona, però que passa amb els casos de prova, que no sigui evidentment ni una solució, això va ser l'efecte. Què s'ha valorat? S'ha valorat per suma de punts. Què significa s'ha valorat per suma de punts? Significa si em feu un exercici, és a dir, si em feu un problema molt fàcil, no me val. O sigui, podeu fer o un programa que sigui complexa o més d'un programa que siguin més fàcils. Va, passa si ens podem fer problemes que tinguin sol ifs i elses, doncs haurem de fer un problema. Sí, si fa un programa que no tinguin ifs i elses, són programes d'un dos puntets, potser estaríem pensant, no sé, podríem fer que tinguéssim per fer 8 punts? 8 punts? Per què no? 8 punts. A veure, si fa problemes de dos puntets, no ho he de dir quatre.
experiments i fa un programa complex i interessant. Guai, i un programa més guai. Això serà millor. Vosaltres penseu, o sigui, ja em coneixeu, ja sabeu com sóc. Si he fet un problema, si feu un problema que tingui la suma de punts adequades i que jo digui, sí, és un bon problema, m'agrada, el vull penjar, no és un problema que jo crec que veuré i que si ho puc tenir bon, o és a dir, me'n quedo com a part del meu referit de problemes, tindreu bona nota. Si feu un problema que per cert, el marc d'aquest problema, el primer que farà és després de corregir-lo, borrar-lo, doncs evidentment no tindrà tan bona nota. Però ja et dic, sobretot les coses de prou, sobretot penseu, si sí, penseu en l'anunciat està bé, penseu en l'anunciat està bé, però sobretot penseu en les coses de prou. Vale? I aquí s'acaba EVA 5, EVA 2. Ja no hi ha més teoria que donar. Hi ha una altra teoria que és GIF. Què significa GIF? I bé, GIF ja l'hem donat bastant, crec que s'ha donat molt. Aleshores, com que no puc tornar-vos a posar amb GIF, el que sí que us passaré és l'exercici. Com s'avalua EVA 2, EVA 5? Un 20% d'exercicis. Si mal no recordo... Sí, un 20% d'exercicis. Si mal no recordo, que em sembla que n'hi ha un 3. Un de Javadoc, un de JUnit i un de GIF. El 80% del projecte. Que em sembla que realment serà el 70% vindrà del projecte. D'on vindrà el 10% restant de que em feu el buscamines, el buscamines o el penjat o el connecta 4, l'últim que vau fer. Idealment el buscamines, que feu el buscamines en Java. Com que és un problema que segur que teniu moltes variables i moltes funcions, aplicar Java doc correcte allò. Aleshores, entregaríeu el buscamines amb els comentaris, faríeu el Java doc, el tiraríeu i simplement m'entregaríeu la web resultat del Java. No cal ni que entregueu el pas, eh? Ni la web, ni el... Sí? Així s'avalua la web 2. O sigui, m'ha sigut web 2, com podeu veure, és una senzilleta. Quan s'acaba web 5, m'ha sigut web 2? Però aquest és el mateix temps que ahir va treure web 2. Què? En dues setmanes? Sí, en dues setmanes. Sí, tenia dues setmanes per fer això, per fer aquest exercici, per fer la llegida del poder, perquè també jo he fet que ni tenim el clín. I he d'animar els partits? Estava hablando tot el rato. Ja tenia els permisos? No, conya, com vols que tinc els permisos? Màgia. Com els reposo? Ai... Usuaris... Usuaris, equips, gambit bé, veure tots els menys. Uau, que raro, no? No, excusa. Enhorabuena. Estás con... Todo el mundo con colores brillantes y yo me he quedado con... Me he salido gris. Yo he puesto unos oscuritos, tío, no me jodas, que eso soy brillante. Yo me quedé con gris. Para ver cómo está la verdad. Yo olvido. Me encanta porque así todo el mundo tiene una tele grande. Menos el Héctor que tiene el sombrero. Es que no sé dónde está una foto. Pero si se podía poner. Sé que está bastante así. És el teu fill? Sóc jo, fill Mollès. Carpeta, eh? Tenia 13 anys, no? 14. I ja sí, és el
vaig crear per al dia que sé que arribarà, que em vingui algú i em digui, per què no estan els problemes en castellano? Pues aquell dia li diré, pum, rol de traductor. No et preocupis que he ficat un mode per fer traduccions als problemes. Realment existeix el mode, és a dir, que pots fer traduccions. I per tot posar les traduïtes als problemes. Què? Per tot posar les traduïtes als problemes. Exacte. Jo crec que m'ha de dir... Tinc alguns problemes en castellà de vegades. Generalment el problema, com que la majoria els faig aquí a l'escola, els faig en català, però si els estic fent des de casa meva i estic parlant en castellà en aquell mateix moment, els faig en castellà. Els problemes del bo els fan en castellà. Sí, els problemes del bo. Per ensenyar-los a casa, no? No, els problemes del bo els faig en castellà perquè els hi passo amb els companys del bo, perquè els problemes del bo bàsicament són faltarites. I a la zona? En la factoria és normal que tinguin tants problemes. Què? No, sí. Només se'ls miren. Aquests se'ls miren, es miren el discoteca i discoteca, li passa el discoteca i ja està, i no em burlo bé. De fet, no només això, sinó que si em veig el meu servidor del Go, fixa't que ja el propi discoteca s'ha posat allà la musiqueta del discoteca. De fet, tots ens tenim nics burlant-nos del disconforme, disca game. Jo, que soc griscoteque, discolo, disconvoque. Liroi. Un segon. No sé què. M'havia vist Tomàs de Jardín, no? Sí. Em ve la costa. Saluda. Bueno, vaig a veure què m'està dient la gent quan parla. ¿Podrías poner ese com un sticker? No. Però puedes ponerlo tú. ¿Cómo? Sí, mira, te doy permiso de ponerle crear stickers. ¿Cómo te llamas? Creador de achievements, ja està, ja pots crear achievements. Gràcies. Hòstia puta, que no, la majoria de vosaltres no us he donat permisos de accedir a la pàgina de mi. Això ho hauria de canviar, que si em poso un permís d'aquests, automàticament hauria de poder entrar al lloc administratiu. Ah, clar. Vale, doncs tothom hauria d'allà de poder anar entrant. Menys el Fran, perquè el Fran no està dintre del grup. Fran? Pues on és el D? És a dir, unir-se és gratis, saps? Que brinda! Crec que a mi no m'ha d'anar per poder entrar en amics. No. Que coses. Que pena, eh? Aquesta
pàgines veu de coses. Va ser la repiti. Calhama. Estàs a la IELD, Valentina? Sí, ho acabo de mirar. Veus? E, I, D. ¿Sabes? Si funciona, funciona. No sé si es un link con la imagen. Si puedes hacer image. O sea, lo más fácil que puedes hacer es abrir un documento, hacer un image SRC, poner el link dentro de SRC, un HTML, guardarlo, abrirlo y si funciona, está bien. Porque literalmente se carga de esta forma, ¿eh? Con un image HTML. Hora, sí que ja teniu per fer moltes coses realment, perquè tenim moltes coses per fer, així que endavant, feu-les, confio en vosaltres.